que aquest informe forma part d'una campanya que esdevé a conseqüència de la detecció de la baixa participació del jovent català en l'exercici lliure del seu dret, dels seus drets fonamentals i en aquest cas del seu dret a vaga. Val a dir que, que estem francament sorpresos perquè han estat gairebé 3.000 joves catalans i catalanes que han participat de les enquestes ARMAT, que hem elaborat de manera presencial i utilitzant també eh, xarxes socials i més destacadament són un total de 2.719 joves catalans i catalanes els encastats més concretament 1.563 pertanyen a joves estudiants i 1.155 pertanyen a joves treballadors. Val a dir que les preguntes que els hem realitzat als joves estudiants de Catalunya han estat en tot cas vinculades al dret a vagar i al seu lliure exercici s'observa que el col·lectiu de joves estudiants està molt sensibilitzat amb el tema i alhora les mobilitzacions que hem tingut centren part del debat. També alhora es reflexa que hi ha hagut tres grans polèmiques per les quals les mobilitzacions dels joves, com són l'AIEM11, la famosa llei Word, les taxes universitàries i les taxes d'EFP i l'últim decret del 3 més 2, que encara han agraeixat més la situació. Del total d'enquestes que hem fet i dels estudiants, surten les següents afirmacions. El 99,8%, que gairebé el 100% són coneixedors dels estudiants, vull dir, són coneixedors del seu dret a vaga, el 88,4% estan informats pel centre de les convocatòries de vaga, el 59% dels engastats compten amb òrgans de representació dins del seu centre, el 96% han participat alguna vegada en alguna de les llargues vagues, bueno, de les vagues estudiants que han fet en el llarg del curs 2014-2015, i el 94% dels estudiants també engastats reconeixen que han de poder utilitzar o han de fer servir el seu exercici al dret a vaga tot i estar informats, tot i saber les reivindicacions i les convocatòries, hi ha alguns estudiants que dubten en anar-hi o participar, ja que el 99% diu que els centres prenen represàlies envers els alumnes que participen a les vagues d'estudiants i el 93% entén que els alumnes no hauria, no hauria de rebre cap sanció per participar o per fer ús del seu dret a vaga. Dit això, tot i que la protecció de l'alumnat dels drets de l'alumnat està reconeguda en, molts, en moltes lleis, en molts decrets, i de més, eh, per primera vegada, perquè no existeix, nosaltres des de la Valot presentem un protocol d'actuació en cas de convocatòria de d'estudiants per tota Catalunya, per tot el territori català, per tots els centres, perquè el problema és rau d'aquí. Els centres tenen la llibertat per convocar les vagues amb la, batteri, amb la forma que, la llei els deixa, ells tenen la llibertat per posar els protocols que volen, nosaltres en posem un clar per tots, perquè pensem que amb aquest podem solucionar el problema i els alumnes que vulguin acollir-se al seu llibre dret a fer vaga puguin. Fent reflexa hi ha el col·lectiu de joves eh, treballadors i com mencionava amb anterioritat a la pàgina número 12 teniu la presentació, són 1.154 joves els que han participat de les enquestes Armat des de la vessant laboral. El 99,13%, gairebé el 100% dels joves menors de 35 anys treballadors encastats diuen que són coneixedors del seu dret a vagar. El 94% eren coneixedors de les convocatòries de vagar. Per tant, des de la vessant de la informació hem de dir que els joves treballadors i treballadores de Catalunya són conscients de les diferents convocatòries de lluites eh, i convocatòries de vagues que s'han donat en aquest any 2015. Però tot i així, el 93% dels joves encastats diuen no participar en les vagues convocades. El 90% asseguren que es prenen represàlies laborals per participar en les mobilitzacions i vagues. El 87% dels joves menors de 35 anys que han participat de les enquestes Armat no participen en vagues per por a sancions. El 85% no participen en vagues per por a perdre el treball. Així doncs, també hem volgut analitzar la participació sindical o en plataformes de representació i de lluita pels drets laborals i socials d'aquests joves encastats. I, I el resultat és esfraïdor, perquè només el 14% dels joves encastats participa de manera activa i visible sindicalment en el seu centre de treball. El 92% no participa o es planteja no participar en sindicats o plataformes per por a represàlies empresarials. Només el 20% tenen representació sindicat, sindical en els seus centres de treball i només el 43% dels joves encastats han estat informats de convocatòries de pagues pel centre. La baixa participació en la lluita i la defensa dels drets eh, laborals, tal i com s'evidencia, està vinculada a les pors, a coaccions a empresarials per perdre el treball, també eh, als motius econòmics, i per tant, la Valot joves de la UGT de Catalunya situem la precarietat laboral i la inestabilitat laboral com la major causa del no exercici d'un dret fonamental com és el dret a vaga entre els joves catalans. Només el 8% de dels joves encastats tenien un contracte indefinit. El 84% d'aquests joves encastats tenien contractes temporals i el 77% es planteja no participar per motius econòmics. A l'hora també cal destacar que bona part dels joves encastats des de la vessant laboral pertanyien o pertanyen a centres de treball, a empreses amb un nombre baix de treballadors i per tant, de nou, apunto que l'entrada del sindicat en termes de representació sindical es fa complicat. Per altra banda, i com ja hem dit moltes vegades, censurem i exigim la derogació de la llei de seguretat ciutadana perquè amb les multes, la coacció, la repressió, l'accés de control, s'està atacant directament el lliure exercici del dret a, a vaga, un dret fonamental. I per últim, no som els primers però tampoc serem els últims, exigim la derogació de l'article 300 15 del Codi Penal. Estem parlant d'un article que va ser aprovat l'any 1976 i que es manté en vigor un càstig penal anterior a la llei d'associació sindical. Per tant, ataca directament aquelles persones que defensen el lliure exercici dels treballadors i les treballadores, en aquest cas els sindicalistes, i per tant exigim la seva derogació entenent que no és compatible amb l'actual marc de drets i llibertats laborals i sindicals i que és contrari al reconeixement del dret a vaga.